Descobrir un invent que es deia Bibliobús em va obrir tot un catàleg de possibilitats impreses. Era de la Diputació, si no mentia el rètol que jo a la carrosseria que recordo, que deia Biblioteca Mòbil de la Diputació de Barcelona. Junt amb les parades dominicals de llibres vells del Mercat de Sant Antoni, aquesta va ser la meva font bàsica de subministrament de llibres. Quan vaig començar a treballar, als 14 anys, també vaig començar a comprar-ne. I com que una cosa porta l'altra, llegir et feia escriure, perquè en certa mesura, quan escrius, repliques o matises textos que t'han agradat. I perquè, siguem sincers, no hi havia gaire més a fer. Si com era el meu cas, eres un noi de pis, jo ho era, d'aquests que són poc sociables i no els agrada baixar al carrer a jugar, llegir et permetia créixer, fos el que fos. Novel·les d'Emilio Salgari m'encantaven, de Frank Kafka em tornava boig, de Mark Twain, de Delia Speed o de Samuel Beckett, una rere l'altra, i no de manera programada.